Les pròximes 3 setmanes veurem com la part que tenim aquí, del que són les rampes que baixen a la Gran Via a banda i banda de plaça, desapareixeran. Això ens passarà fins als entorns de Sant Jordi, i passat Sant Jordi acabarem de deconstruir el que és aquest tram de l'anella que tenim aquí darrere. És el darrer tram que faltarà, i això, diem, tot plegat acabarà al voltant del dia 15-16 de maig. A partir d'aquell moment, quan tinguem la plaça neta, el que hi haurà és la restitució de la vialitat. Anem sobre el calendari previst, és una primera qüestió molt important. És a dir, les obres sobre el paper són unes obres complicades, complexes, però sobre el paper tenien un calendari que era un calendari exigent. Fins ara aquest calendari s'està complint.